Hola, tinc bones i males notícies. Comencem per les dolentes, i és que tu has nascut en aquest món i t'han dit que ets lliure i que pots fer el que vulguis amb la teva vida, però és mentida. Tu has nascut i estàs condemnat a ser un esclau, tu estàs condemnat a participar d'un sistema, i et vull parlar d'això, i és el fet de que tu tens desitjos, tu vols, tu necessites, no? Tu tens un cos físic que té necessitats fisiològiques, tu després en el teu cervell et poses objectius, no? En base a la teva experiència externa, i la teva vida es basa en això, no? En fer coses, no? En participar, no? I si penses bé, què et poses? Carrera professional. Vull ser no sé què. Vull ser no sé quantos. Bueno. Vull amor. Vull un cotxe. Vull una casa. Vull demostrar que puc aconseguir coses. Vull ser més que els altres, no? Vull ser el centre d'atenció, no? Per exemple, cuido el meu aspecte físic, no? Vas al gym, et mires al mirall, no? Busques posseir, què? En general, materialisme, torno a repetir, vols una casa, vols un cotxe, no? Això és lo típic. Després, tens necessitats com menjar, dormir, sostre, no? Això és lo elemental, no? Lo imprescindible. Per tenir tot això, has de participar 100% del món en el que s'ha creat, no? S'ha anat estructurant la humanitat d'aquesta manera. Imprescindible, sistema monetari. Necessites diners. Després, lleis. Necessites respectar i seguir les lleis. Després, l'estructura social, no? L'ètica, la moral, no? El comportament, no? Llavors, tu si mires tot això, te n'adones de que el món en el que has nascut et presenta idees, però no són teves, d'acord? Et diuen, hi ha això per triar el que vulguis. Llavors, realment l'elecció és teva? Saps a què em refereixo? És el... tu pots triar, però aquestes opcions te les han presentat algú altre. Ei, fes el que vulguis, però has de treballar, has de participar, has d'aconseguir, no? Per això et volia dir que tot això és un timo. Tu segurament ja ho has notat, que tot això és un timo, però no saps ben bé com explicar-ho, no? Llavors, això què és? Això és Maya, segons la religió hindú, no? Què és? És una il·lusió. A sota la pantalla, a la foto, llavors, tu, a través de la introspecció, tu despertes, tu et vas donant compte de que totes les capes de la realitat, totes les estructures, inclús la manera en què penses, tot això és un timo. D'acord? I això és la alliberació, no? Les males notícies és que tu ets un esclau, però ara ve el bo. Ara ve el bo. El bo és que, com que això és una il·lusió, què és realment? Bé, bàsicament, tot és un, tot és ment i tot és esperit. Llavors, tu ets l'univers, tu ets el tot, experimentant l'individu. Tu, en principi, segons aquesta idea que et presento, tu has creat tot això, totes aquestes xuminades, tu les has creat per enganyar-te tu mateix i després la idea de redescobrir. La idea de ser enganyat i després entendre l'engany. Despertar. Sembla una broma còsmica, sembla una broma espiritual, no? Crees l'infern i a partir de l'infern t'eleves cap al paradís. Ja l'he cagat, ja l'he cagat.
cap al paradís, de l'infern al paradís. Què és el paradís? El paradís és mental. En el món, tu ets un esclau, tu ets un pringat, però a nivell mental tu pots adonar-te d'això, que tot és un, tot és ment, tot és esperit. Tu estàs tinguent una experiència subjectiva temporal. Tu estàs condemnat a l'infinit. Tu ets el tot experimentant l'individu. I tots som un. I aquesta és l'experiència humana, és una experiència temporal. Ni més ni menys. I tu diràs, collons, tio. Doncs sí. Sí, la veritat última és aquesta. Llavors, si t'hi fixes, sembla una contradicció, però aquesta és una de les teories que hi ha. Llavors, torno a repetir, a nivell material, a nivell físic, tu ets un pringat. O una pringada. Però, si mires a dins, tu ets lliure. Tu ets el tot. D'acord? A fora, si mires a fora, ets un pringat. Si mires a dins, tu ho tens tot. Tu tens tot el que necessites a dins. D'acord? Llavors, hi ha una espècie d'equilibri que has de buscar en participar del timo i, mentrestant, ser lliure. No? Perquè tu no pots alimentar-te d'espiritualitat, no? Llavors, l'equilibri, els malabars, són ser espiritual. Bé, realment, fer introspecció no has de ser espiritual. Fer introspecció, reflexionar i, mentrestant, participar d'aquesta broma. Una broma, és un timo, és un fàstic. El món actual és una podridura, és una caca de vaca escarosa, no? I és això, i és el buscar l'equilibri. I aquesta és la teva vida. Tu desitges, tu vols, tu necessites. I el sistema monetari és un timo, les lleis també, l'estructura social també. Tot això són timos. D'acord? Però això no vol dir que no puguis disfrutar-ho. Ja que estàs obligat a participar, mira de disfrutar una mica. Si pots disfruta d'algú, de la teva experiència externa. I molta gent s'oblida d'això, de mirar cap a dins. D'acord? A fora hi ha moltes llumetes, hi ha moltes emocions, no? Però la veritat està a dins. Torno a repetir. Tot és un, tot és ment i tot és esperit. I ja està. Ja està. Tu estàs tinguent la ment del tot s'avorreix, ha creat aquesta collonada que és la humanitat. D'acord? I la humanitat què és? És ignorant i és un ximpanzé que busca elevar-se en esperit. Nosaltres som això, som ximpanzés estúpids i ignorants. I és el camí, no? És el pujar a la muntanya, és el elevar-se. Això, doncs mira, és el que hi ha. La situació actual és aquesta. Aquesta és una teoria, hi ha 1000 teories, i em feia gràcia explicar-te perquè sí. Perquè sí, i ja està. D'acord? El més maco de tot, jo crec, és tots naixem estúpids, però és el treballar per deixar de ser-ho. Treballar per conèixer més a tu mateix, conèixer més el món, no? Ja està. I despertar, no? Despertar i donar... I, en tot cas, pensar per tu mateix. Al final, el més important és això, pensar per tu mateix, qüestionar tot, d'acord? Tothom et vol estafar, és pensar malament, però crec que té sentit, no? Crec que malpensar ajuda a crear caràcter, el teu propi caràcter. I has de tenir les teves pròpies idees, has de qüestionar si tot això que estàs experimentant és real, realment. És real, sí. Però és tota la realitat. Ara la cosa canvia. D'acord?
que la vida sigui real i estigui molt ben feta, està molt ben... Si et mires les mans ara mateix, i les obres i les tanques, veus que està molt ben fet, és real. Però, si tanques els ulls i mires de dintre, veus que hi ha alguna raro, hi ha alguna més. I és això. I és això. Llavors, Déu no t'apareixerà perquè està com amagat, d'acord? Ni tampoc et donarà pistes, d'acord? I ja està. I has de ser tu, perquè està dintre teu i està amagat. I ja està. Et volia comentar això. Em feia gràcia. Repeteixo una última vegada. Tu ets un esclau mort de gana. Pots acumular tota la riquesa que vulguis, però arribarà un dia que et moriràs i els cucs se't menjaran. O et cremaran. D'acord? Tot s'acaba, tot està en moviment, i tenint en compte això, la realitat, l'existència també està en moviment, s'està expandint, forma part d'algun cicle, no? I ara estem en això. La realitat és això, un bitxo, algo en evolució, en moviment. I això què vol dir? Vol dir que has de plantejar-te ser un hippie i viure al bosc? No, realment, torno a repetir, és buscar l'equilibri. Crec que el més noble, el més maco d'aquest món és donar-te compte, voler servir a la humanitat, voler millorar l'infern. Ara estem experimentant, el món actual és un trunyo, llavors servint a la humanitat podem ajudar a elevar-nos i potser canviar el món, no? A través de, per exemple, la tecnologia. Tecnologia, investigació, tot això. No? I si t'hi fixes, tots els líders mundials tenen tot el poder del món, tots els diners del món, però estan buits per dintre. Tenen les butxaques plenes i l'esperit buit. D'acord? I després veuràs a la majoria de la humanitat butxaques buides i potser esperit una mica ple. Una mica d'esperit, no? I llavors... Això. També, tu no estàs sol o sola perquè tot està connectat i tot és un. Llavors, la soledat, no, ho hauria d'haver posat aquí també, sentir-se sol també és una il·lusió, perquè tu no pots estar sol, tu formes part d'un tot. Llavors, no hi ha més. I ja està. Conclusió final. Desperta i si pots, no? A veure si pots aconseguir trobar l'equilibri entre servir a la gent, viure, participar del sistema, meditar, no? Tot això, totes aquestes merdes, no? És buscar l'equilibri. I sembla que aquest sigui el joc de Maya, no? I ja està. I ser bona persona és un repte, però crec que és el correcte al final. Crec que és el millor camí. Crec que és el camí correcte. Tu pots equivocar-te, tu pots ser corrupte, pots robar, matar, però és un error i te n'has d'arrepentir i has d'anar cap al camí correcte. Tu quan mates, tu quan robes, t'estàs fent a tu mateix. Bueno, ja estaria, això és tot, Això és tot. Què et sembla? Bueno, adéu.